de pressa amb el tractor. Les planes, els turons sota la boira, grisa i el ventre espès del mar. Les platges, els torrents, les carreteres són plenes de la pols d'herois cansats, de fins cristalls i gotes diminutes, d'herois perduts i esbadellats pel pes de la claror que els mirava des de sempre. No llauris tan de pressa amb el tractor. Ells compartien l'aspra llet obscura que regalima endins del paladar. Palpaven les alzines fervoroses, abraçaven les pedres i escordaven la jaqueta d'esquena al gran perill. L'aigua corria al seu davant, sencera, com un llençol que s'esmunyia al fons del son, contínua, flexible i freda. Se'ls emportava enllà de cadascun, entre les fulles carnoses de l'ésser, oblidats en la pobresa que els nodria, escampats per les prades d'Occident.